Bé, bon dia i gràcies primer que res a la premsa per vindre a cobrir aquesta presentació de la 11a edició del Gàmesis. També agrair a tots els alumnes que avui ens acompanyeu, també a la gent que ha vingut per assistir en aquesta presentació. Com comentava, no, estem davant d'aquesta 11a edició, un Gàmesis, la veritat que un esdeveniment que és dels més importants que tenim tant el que és la província de Castelló com al sud de Catalunya respecte a tot el que és el món dels videojocs, no només per a conèixer el que són els jocs, sinó que també per a conèixer tota la indústria que hi ha al darrere d'aquesta, se pot dir que gran empresa, no? Que al final estem parlant de que la gent, en el que són el desenvolupament dels videojocs, tot el món que envolta les empreses, la veritat que hi ha un món a descobrir, són sortides laborals que normalment des dels instituts o en este cas els mateixos alumnes els costa descobrir perquè només se veu una part i no es coneix tot el que hi ha al darrere i les oportunitats laborals que hi ha. Llavors és important que vinguin a conèixer totes aquestes jornades del Gàmesis de Vinaròs, aquesta 11a edició, perquè descobriran tot el que hi ha al darrere i a més tindran l'oportunitat d'escoltar xerrades per evitar tot el tema de la ludopatia, etc. Sí que m'agradaria recordar que aquesta 11a edició portem ja aquests 11 anys detrás, molt de treball fet, molt d'esforç, moltes ganes per part de moltíssima gent. Aquí sí que m'agradaria recordar els companys Hugo Romero, que va ser regidor de Noves Tecnologies des del 2015 fins a finals de la legislatura passada, també a la companya Maria Cano, regidora de Noves Tecnologies, a José Camarasa, en aquest cas, que ens acompanya aquí avui, també en l'empresa Omega World Games, que des que va arribar també a fer tot el que és aquesta organització d'aquest esdeveniment, se li ha pegat un impuls, la veritat, que és molt important, també de la mateixa manera a l'empresa Certic. Per tant, estem al davant d'aquesta 11a edició, que pensem que és ja la de la total consolidació en el format que portem fins avui en dia, però que després comentarà la regidora Carme Moria, regidora també de Noves Tecnologies, que ja cara l'any que ve estem pensant de quina manera li podem pegar encara més una volteta de tuerca i encara incrementar la importància de tot l'acte del Gàmesis. Recordeu que serà del 20 al 22 d'octubre, que tindrem aquí a les portes del Vinalab la carpa i després les mateixes instal·lacions del Vinalab per acollir totes aquestes jornades del Gàmesis. I per tant, jo només ja agrair a totes les empreses, a la Universitat Jaume I, a la Universitat de la Florida de València, per també participar en consolidar aquest Gàmesis del 2023, a Nape Games, a Vinacai, a Cosplay Vinaròs, a GameShop, a la Friquitienda, a PC Box, a Novatel, a 4Gamers, a 7Dies, a tota la gent, a totes les empreses que ens fan costat des de l'Ajuntament o al costat de l'Ajuntament per a consolidar i encara fer més gran cada edició que passa el nostre Gàmesis, que la veritat que és un motiu d'orgull poder presentar com a alcalde aquesta nova edició. Jo, sense més, li dono la paraula a José i vos explicarà totes aquestes novetats que tenim ja programades per al 2023. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Per a nosaltres és un plaer portar ja 6 anys així amb el Gàmesis, perquè sí que és de veritat que hem anat veient-lo créixer a poc a poc. Enguany s'ha millorat molt el tema de la sonorització i la il·luminació i les pantalles. L'any passat ens van quedar un poquet curteig a les finals, però enguany, com veureu, teniu una pantalla enorme per a veure totes les finals en directe, ja que l'any passat van molar molt ahir davant de l'escenari. S'han introduït tornejos nous, com el Valorant, s'ha millorat el torneig del Just Dance, i sobretot la zona retro, la part retro Gàmesis, s'ha ampliat moltíssim. De fet, comença a ser ja una part molt important del Gàmesis, vull dir, va ser Gàmesis i retro Gàmesis dins d'un mateix esdeveniment, i la veritat és que un any està molt, molt complet. Tenim tallers d'animació de videojocs per a que la gent veja que els e-sports no són només jugar, que també tenen futur d'animació 3D, de creació de videojocs, de casteig. Anem a tindre castejos en directe de diferents partides i sobretot animar-vos a que aneu provant totes les zones de joc lliure, perquè n'hi ha molta realitat virtual en guany també. És de Cosplay Vinaròs, com sempre, ens han fet una expo molt, molt xula. I un poc dir que les conferències també són molt importants per a que vegeu que el món dels videojocs no és només jugar, porta moltes coses darrere i té molt de desenvolupament. Els jocs de taula d'enguany també han canviat prou, de fet n'hi ha alguns molt, molt divertits. Se van completar les entrades de diferents tornejos el primer dia d'obrir les inscripcions. Això vol dir que la gent està ahí esperant les apertures.
I bueno, un poc donar les gràcies altra volta per donar-nos el plaer de poder vindre a participar i estarem encantats de continuar vinguent. Bon dia, bé, poca cosa més a dir, donar les gràcies a tots i bueno, sí que voler dir, no, que de cara a l'edició del proper any pues ja s'està començant a treballar per a fer aquesta ampliació, no, o fer que el Gàmesis creixca a nivell qualitatiu i quantitatiu. Com bé han dit, l'any passat vam superar els 2.000 participants. Enguany, si no superem, és perquè realment l'aforament és el que tenim, ja comencem a tenir una limitació, per això sí que ja, com vos deia, s'està treballant de cara a l'any que ve per a poder ampliar i que el Gàmesis es convertisca encara més en un referent a nivell del videojoc. També s'està treballant ja de cara a l'any que ve per a poder ampliar tot el que és la vessant professional i formativa, creiem i som totalment conscients i crec que la joventut necessita aquesta possibilitat laboral, no? I crec que els videojocs, a part de la part lúdica, ens tenen que oferir a ells una possibilitat laboral que crec que és molt interessant. I bé, només animar a tota la gent que vinga aquest cap de setmana, que aprofite també per anar al passeig, que també tenim actes importantíssims i que siga un cap de setmana pues, replet de diversió i de companys.